del seu temps, completament implicat des del temps, com Ramon de Penyafort. I a més hi ha vinculant amb Vilafranca, tenim un context en què Vilafranca, o el Penedès en general, també és molt el context de l'època en què les disputes de l'època i les inquietuds de l'època estan molt presents aquí també. Per tant, això ens permet crear un lligam. I sí, a mi una de les coses que m'inquietava, i que és una cosa que s'ha estudiat per Ramon Llull, potser el del català, és evident, parlem, jo ho vincularé a la música. Després l'Albert t'explicarà per què escriu el català, però en tot cas ho vincularé perquè vol català a la música. Però una cosa que és encolosida, estem en una època de crisi, en aquest període hi ha un gran moment de crisi, que bàsicament les crisis són de creixement, si ens entenem. Hi ha molts canvis, bàsicament són un segle que va del 1270 a 1370, és un segle molt convuls, molts canvis, les ciutats adquireixen protagonisme, hi ha unes batalles entre les tres ordes religioses, unes disputes, els dominics, franciscans, tot i que no són, entre ells tampoc són homogenis, però en tot cas sí que dominics, agustins i franciscans es barallen sobre què vol dir, quin és el valor de l'espiritualitat, el sentit espiritual, de la vida espiritual en la societat. El papa es baralla amb els reis perquè a veure qui realment ha de tenir el poder. L'Església treballa, com fa Sant Ramon, per decretar i per instaurar-se com a institució i per tant tenir unes lleis estables que li serveixin. Això provoca que evidentment es baralli amb els que no pensen idènticament. Quan la jerarquia vol manar sobre tot el que passa a la vida, doncs el que passa és que els mateixos de dintre els queixen. I d'altra banda hi ha una altra batalla que és com els laics accedeixen al coneixement i que té molt a veure també amb la filosofia en català, perquè pensem que a l'època medieval a vegades, avui en dia es qüestiona molt que es faci filosofia en català. A l'època medieval tenim Ramon Llull, que és un des de la llengua, des de la filologia, se l'ha d'entendre com el pare de la literatura catalana, però hem d'entendre que és el pare de la filosofia en català. Fa la filosofia, fa una gran obra de filosofia en català, cosa que no existia a tota Europa, i per tant, abans de Dante, fa una obra filosòfica en català, i de molt de pes, però no és l'únic, perquè el rei també encarrega als jueus que tradueixin llibres de filosofia en català. Per tant, els jueus també fan filosofia en català, per ordre del rei. I per tant, hi ha una inquietud cultural molt àmplia que volta la cultura catalana. Jo penso que ell està embiricat en tot aquest món. Els jueus, les tres ordres religioses que es discuteixen, els laics que volen accedir a un tipus de coneixement espiritual i com s'accedeix i com no s'accedeix. I la crisi és cabdal en això perquè pensem, hi ha la pesta, hi ha les ciutats, hi ha fam, es tripliquen els costos dels vestits, per exemple, mentre la gent passa fam i es mora. Clar, la crisi que genera, que la gent també desconfia de la ciència establerta, perquè la gent veu que això no soluciona la pesta. Per tant, els coneixements que tenim són bons, no són bons, i per tant hi ha tota una batalla intel·lectual molt interessant, i el Penedès és molt interessant amb això perquè tenim, jo penso que els personatges cabdals de l'època. Hi ha Ramon de Penyafort, que evidentment és un, però hi ha Ramon Martí de Subirats, que el situem a la banda de Ramon de Penyafort, per dir-ho així, és la situació, però també està dalt de tot, és un filòsof que ha estudiat a París, però que està aquí. Tenim Pere Tomàs, que és un filòsof de París, però que també està als franciscans d'aquí, i després tenim la millor missa que es conserva d'Ars Nova a tota Europa. La missa Torner, la missa de Barcelona, per culpa de mossèn Trens es diu missa de Barcelona, perquè la va robar de Vilafranca, que s'ha de dir de Vilafranca, la va dipositar a Barcelona i d'allà. És una història curiosa perquè la Biblioteca de Catalunya la tenien amagada, mossèn Higini Anglès l'amagava, sabeu que vivien junts, mossèn Trens i vivien junts, i aleshores l'amagava perquè ningú la conegués aquesta missa, perquè era un manuscrit que només és únic a Europa. Fins que van arribar uns americans i hi havia unes càmeres d'aquestes de fer espies, la van fotografiar i la van editar al cap d'un mes. I a partir d'aleshores l'obra es va haver de donar amb una història perquè anaven dos, home i dona, la dona es troba malament, mossèn Higini Anglès la porta a donar-li aigua del Carme i mentrestant van fer les fotos. Tot és molt de pel·lícula, però en tot cas la missa es troba a Vilafranca i consta la fitxa. I és molt interessant la missa perquè és molt interessant per l'època. En Ferrer Bassa, que se'n parla d'aquests dies, és un pintor que està a la cort i que és internacional. Ramon Penyafort és internacional, els veïns nacionalment són molt importants, però també a nivell europeu. Guillem Rubió, que és un altre filòsof vilafranquí, és a nivell internacional i està a París. Pere Tomàs està a París. Per tant, jo penso que el Penedès medieval possiblement és el moment en què el Penedès ha tingut més projecció internacional. I no l'hem tinguda mai més. La tenim en música, en pintura, en filosofia, i per tant això ens dona un bagatge que s'ha de conèixer més. Hem tingut comandadors de l'Orde del Temple, comandadors de Sant Joan, i tenim aquests personatges que actuen a Vilafranca, també perquè Ramon de Penyafort actuava fora, però també feia coses aquí. Quan el senyor del Castell de Ribes deixa tot el seu llegat
a les cabanyes, a Sant Valentí, aquí hi ha un problema greu, perquè tothom vol el llegat i que no es deixi l'església, i el que ho acaba solucionant és Ramon de Penyafort, que era el seu fort, solucionar problemes, conflictes polítics i conflictes econòmics, no? I de casaments. Jurídics. I aleshores fa això, però quan el jueu de Vilafranca, el Benvenís de Porta, fa el testament, que va estar a Barcelona al final, també tots els problemes d'aquest testament que s'acaben aclarint a Barcelona 10 anys després, Ramon de Penyafort hi és. Per tant, hi ha un estrany lligam al territori amb tots aquests personatges que tenen una projecció molt gran. Pensem en un territori de marca, però un territori de grans senyors, d'uns senyors que s'han enriquit, d'unes famílies nobles que tenen una projecció més enllà i unes inquietuds intel·lectuals i una formació molt gran tots ells. I això dona a Vilafranca una capitalitat que possiblement no ha tingut. Posteriorment no l'ha tornat a tenir mai. Per això els franciscans són un gran nucli de cultura a Vilafranca i per això els veïns són tan importants.